Com rei de reis emergeix, providencial Salvador, que els seus amics podrà aviat lliurar llibertat i pau. Noble armadura s'alça sobre un blanc cavall, obrint la persona d'un senyor. Ell és Artur, a tot arreu on s'atura és acollit amb gran goig. Llegenda que el rei Artur fou guerrer, volent la justícia i la pau, símbol d'amor, del que ansiegen tots els pobles, treball i tranquil·litat. Lancelot i distància